La meva tesi doctoral és una anàlisi multitemporal d'un territori molt ampli, de la província de Castelló, en un període de temps realment important per entendre el nostre paisatge actual. És a dir, el primer fotograma que es fotointerpreta en un mostratge de l'1% del territori de la província és la foto del vol americà de 1957, quan estaven a punt de passar uns canvis sociològics molt importants en el nostre territori. I en segon lloc, es fotointerpreta l'ortofotografia de 2007, és a dir, exactament 50 anys després. El que ha passat és un abandonament rural i agrícola sense precedents. És a dir, el que eren els espais més importants i més extensos del territori, que eren les pastures i els terrenys agrícoles, han sigut abandonats massivament. Estem en un, si agafem aquests 50 anys i fem una mitjana de l'abandonament agrícola, estem al voltant d'unes 3.000 hectàrees per any abandonades. Especialment, primer per l'interior, els cultius de cereals extensius de secà, després un poquet més cap a la costa, i és un fenomen que va estenent-se com una espècie de taca d'oli. No? En aquest moment, les grans superfícies de secà, principalment d'ametler, menys d'olivera, però bueno, l'olivera ja és un cultiu molt més testimonial, està abandonant-se també massivament i ja està cobrint-se de vegetació forestal. Com a conseqüència d'això, la vegetació forestal ha crescut moltíssim. Estem en unes, al voltant d'unes 1.000 hectàrees per any de creixement de les cobertures arbrades, molt important, i també de les cobertures de matoll, però les arbrades moltíssim més. No? I aleshores pues, això té una sèrie de conseqüències sobre el territori, sobre la seva configuració, que són noves, però han vingut per a quedar-se per a sempre. Som un país d'extrems i solem passar d'un extrem a l'altre. No? Venim d'un segle d'aneu en el qual el terreny forestal pràcticament era inexistent, la vegetació forestal, per la sobreexplotació de recursos. I de repente, en 50 anys, assistim a aquest cessament absolut de l'activitat humana sobre el territori. No? Aleshores, estem en un paradigma absolutament nou des del neolític, absolutament nou, en el qual es produeix una pèrdua social, cultural, econòmica, sense precedents. Si volem analitzar-ho des del punt de vista ecològic, anem a perdre els nostres majors valors ambientals, que són els ecosistemes agroforestals, reconeguts mundialment. Anem a assumir que anem a viure en molts pocs anys en unes bombolles urbanes sobreexplotades des del punt de vista de recursos, que són les ciutats, les zones litorals, i que darrere va haver un desert de centenars de milers de quilòmetres, en el qual la presència humana no existirà, i en el nostre cas, en el cas del territori valencià, anem a trobar una arbreda que ho cobrirà tot, absolutament, una arbreda a més molt poc diversa des del punt de vista de les espècies, i bé, això és la nova situació en la qual anem a trobar-nos. Com a conseqüència d'això, hi haurà incendis forestals enormes del tipus dels Estats Units, de centenars de milers d'hectàrees i més. Això està evolucionant molt ràpidament. I bé, això és el punt on anem. Això és el punt on anem. També tenim que entendre que això és com a conseqüència d'un poquet de la dictadura de la visió urbana i del poder de decisió urbà sobre el territori. És a dir, si nosaltres volem parar la caiguda del món rural, d'entrada tenim que assumir aquest problema i tenim que entendre que, com a mínim, al món rural no li ho tenim que fer més difícil del que ho té. Ja és molt difícil viure en el món rural. No podem continuar tenint la visió del món rural com a l'espai on es declaren parcs naturals, on es fan mesures de protecció per al disfrute del món urbà. Aleshores, hi hauria que entendre que l'home rural i la dona rural són les persones que han esculpit aquest territori agroforestal i que té tant de valor al llarg de la història, al llarg de segles i segles i segles. Aleshores, no tenim que situar-nos ni en un extrem ni en l'altre, sinó que tenim que situar-nos en un punt de gestió sostenible.